nerviós. I aquesta ni treballa. Dejarla llevar. Dejarla llevar. Hòstia, és que és un vol... Tu a lo complicat. A lo complicat. Ja ha parat, ja ha parat. Ara ja ha parat. Té força aixecaments el xenoll, Si es pot veure que ha fet ahir. Comencem bé. Cuidado ahí. Y coño. Tío, això no ho havia vist, tio. Això de la corba eixa. Cuidado ahí, a la corba. Va, Quique. Ahí, ahí. M'he aparegut allò. Jo m'he anat a la dreta i dic, hòstia. Ahí què n'hi ha? Jo no sé per què preguntem com va la ruta, Bastante sencillo. Sí. Total es dejarla llevar y ya está, Será cuando has fet 50 voltes. Que falta la bo, diu. Hòstia, com m'ha agarrat el manillat, tio. És la pobra. És la bona. Que costa més a peu. Però la part última, cuidado, Josep.
Vols dir el que fa més? Vale, tira. Tira, tu, tranquil. Hòstia puta! Això no ha estat el pont, anant en el recte ja. Però això no ho dic ja està. Bon dia, adeu. Molt bona. Estàs assentada darrere. Jo crec que has tirat massa arrere el cul. Yeah, has esperat molt. Mira, tírale. Este encaix pitjor, tio. Este si no resoluciones bé, si pegues una llanta... Correcte. Igual que pot frenar, Igual que no pots frenar. Què? Que lo més normal és fer un recte. No res, Quique.